Hi havia una vegada un xiquet molt poregós que es deia Jordi. Ell té un problema, que és que quan té por es posa una caixa al cap. Un dia, molt assoletxat, Jordi està tirat en el llit de sa casa, amb la caixa al costat i molt avorrit. Té moltes vitamines. Que no! Que avorriment! Tant de bo tornar en mare i Lucía del seu viatge. Jordi, tens visita! Jordi! Hola, xiques! Com ha anat el viatge? Molt bé! Hem anat al sol i hem tocat els elefants. Que divertit! Per cert, Jordi, et fa el problema de la cabeça? Bueno, sí, encara en tinc. Doncs t'ajudarem a superar-ho. Va, xiques, però com? Que vos pareix si baixem al parc i ens portem a sacrifici? Sí! Doncs baixem al parc. No, Jordi, espera el teu bé. José, ara! José, però què és que pare? Maria, Lucía i Jordi van anar a una manifestació perquè Jordi s'acostumarà als herois. Qui hem arribat? I què anem a fer? Anem a veure una manifestació. I què anem a manifestar? No anem a manifestar res. Entonces, ¿per a què venim? Per ajudar-te amb el problema. Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Superar-me la por, no puc controlar-ho. Ho sentim, Jordi. Sols volíem ajudar-te, no volíem que t'anares. No passa res, xiques. Jordi, ara és el moment de ajudar-te amb el problema. A què sí, Lucía? Sí, tens raó. Però així no hi ha res. Ara veuràs. No, Jordi! Però és que no puc aguantar! Espera el teu bé! Per favor! No, Jordi! Jordi cada vegada anava millorant. Jordi! Ja estem així! Ja vaig, tiques! Jordi no va necessitar la caixa mai més. Mare i Lucía m'han ajudat molt a superar aquest problema. Adéu, caixa! Thank you.